Um DVD? Um CD? Diga-me um CD. Ara, a música, não sei que na classe de música por sexo, ou não. Melódica, me penso que será. Não sei, não sei. O rock não me agrada. Sempre estar acostumados a aqueles números raros, os Pets, as Polhas Negras, não sei o que há aqui. Nomes normais não trobarem gaires, é, ultimamente. O Parallop, quando explica num conte, quando é desinfante, doncs, o Llop aqui, o Llop allà, e naquele caso, potser posaríem o Parallop, que potser seria um para bo. Jo em penso que aquest atac me dona la impressió de que quan feia el pòster o el dibuix li va caure el tinter. Anant en cotxe i passant pel Pirineu. Ja dic, és una cançó que potser per estar per casa, potser no, però conduint, repeteixo, doncs mou, mou. Quina és aquesta? Quina és? Núvols de cendra. Per sentir-la tranquil·lament a casa, un dia de pluja, un dia d'hivern, i aquesta convida a estar a casa. Bé, molt suau i una mica profunda. Sí, estar a casa per la finestra i veure la gent que passa per aigua abrigada. Aquesta, almenys aquesta, la cendra, doncs m'ha agradat per aquí. O sigui que està tranquil·lament aquesta. I, o sigui, meditar-la, només que meditar-la, doncs és una cançó, doncs, per estar, per escoltar-la. Té una veu molt melòdica, molt suau. És diferent dels altres, cantants, bueno, hi ha tots els estils, no? No, que val la pena. Vull dir, és un... Vull dir, almenys aquestes dues cançons que he sentit, doncs ja val la pena, hauríem de tenir-la. I si no l'haguéssiu donat, no hauria dit, sisplau, jo el vull, eh?